Manresa ha tornat a viure aquest dilluns a la matinada una agressió feixista. Set persones, membres del CDR de Manresa, han estat presumptament agredides per un grup d'ultres mentre tornaven a penjar l'estelada de la plaça 11 de setembre. Així ho han denunciat diferents col·lectius a les xarxes socials. De les set persones ferides, cinc han estat ateses a urgències. Els atacants van passar minuts abans amb un cotxe per increpar els independentistes, mentre aquests intentaven penjar l'estelada. Els col·lectius afectats han denunciat a xarxes que un dels presumptes agressors ha estat Raül Macià, l'ultra de Balsareny que va arrencar l'estelada de la plaça ja fa un temps i que l'Ajuntament de Manresa va denunciar per veure si aquesta conducta podria ser constitutiva d'alguna classe d'infracció penal. Aquest veí de Balsareny va sortir de la presó el passat mes de maig i des d'aleshores ha estat identificat en diverses ocasions. També han estat reconeguts Toni N., investigat per l'agressió a un independentista a les portes de Lledoners, també ho ha estat Òscar G., el sallentí que acompanyava Macià quan va arrencar l'estelada davant del Parc de Bombers de Manresa. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Local de Manresa van arribar a la 1 de la matinada a la plaça i van identificar un total de 17 persones. Per avui, diferents col·lectius han organitzat una manifestació a les 8 de la nit a la plaça 11 de setembre en rebuig a les agressions feixistes.